Bon dia, cervecèuticos! Sabeu que esta setmana és el 9 d'octubre. Per tant, entrem en la setmana valenciana. I clar, no hi ha millor manera que celebrar-ho que amb un esmorzaret i una cerveseta valenciana. Un esmorzar 100% valencià. Anem allà. Mira, un almorzar valencià és un almorzar popular, en el qual tu vens així al bar i te menges un bocadillo, te fiquem olives i cacau, te fiquem una bona cervesa i de qualitat. I el que oferir un almorzar valencià? Perquè és un almorzar de qualitat, en una cervesa de qualitat, de la terreta. A més que col·laborem en este tipus de productes de la terra, d'ací iniciativa, per que la gent tinga aquest producte de qualitat a un preu assequible. Per €1 més val la pena vindre i demanar aquesta cervesa en aquest almorzar popular.